Estem recorregant els carrers més antics de Carcaixent i, com tot el món sap, el nostre poble apareix més tard que, per exemple, Ternils, Cullà, perquè la gent fuig de les inundacions del Xúquer i va buscant cotes més altes. Carcaixent, el nucli més antic, The Old Town, que es deien els anglesos, es troba en una zona elevada, lliure del riu, almenys de les riuades, si més no normals, i com podeu veure, el relleu va pujant i en aquest carrer s'aprecia, carrer Sant Vicent Màrtir, s'aprecia perfectament com el relleu va pujant. Però una cosa curiosa és observar com les cases que obtenen una cota inferior, és a dir, que són més fàcilment afectades per les riuades, són normalment més pobres, més xicotetes, val? I a mesura que en l'altre carrer pot morir exactament igual, a mesura que ens allunyem d'esta part més fonda, que està alta malgrat tot, vegem com les cases van guanyant en dimensions, en senyoriu, en qualitat. És a dir, d'alguna manera en aquella època, igual que ara, les diferències econòmiques marcaven les possibilitats de la gent. La gent més rica adquiria les parcel·les més altes, més lliures de riu, i feien cases més grans, més senyorials. Coses curioses que ens fan veure com un riu i les seues inundacions poden marcar la morfologia i l'estructura d'una ciutat. Bueno, així vegeu el carrer Quevedo, es pot apreciar perfectament el que parlàvem de la diferència de nivell, no? Allà al fons vegem com a baixa el nivell topogràfic, vegem com així va pujant, i les cotes van ser més altes, de tal manera que en aquesta part alta el riu, la riuada, no, la pantanada, fins i tot la pantanada no va arribar. La gent abans sí que tenia clar que tenia que viure, si podia ser, lliure de riu. La futura expansió del poble farà que se segueixin aquests paràmetres, però allargant-se seguint la topografia del terreny, buscant les zones més altes, el qual explicaria que Santa Bàrbara, la muntanya de les Barraques, creixeren abans de que apareguera, per exemple, se construirà el que són les avingudes avui en dia, per exemple, que és una zona altament inundable per la seva cota. I així, en el carrer Sant Cristòfol, podem seguir apreciant exactament el mateix. A part que és un carrer molt bonic, podem apreciar aquesta topografia. Ens trobem al carrer Sant Lluís i així tenim un bon exemple del que parlàvem. Estem en el barri Santa Bàrbara, però si observeu, les cases que tenim així, en aquest carrer Sant Lluís, són cases d'una relativa recent construcció, del segle XX. Quan la topografia puja, automàticament comencen a aparèixer cases més antigues que existien abans. En realitat quedava, sí, comunitat per l'artèria que suposava el carrer Sant Cristòfol o més tard la carretera principal que uneix Carcaixent i Alzira, però observeu així com la topografia puja, com el desnivell del terreny va guanyant d'altura, el qual feia que totes aquestes cases i aquestes zones quedaven lliures de riu, no patien les riuades. Aleshores la gent en aquella època el que feia era vindre a construir les seues cases buscant aquestes zones altes que els protegien de desastres de les riuades. Si aguantem un poc, veiem com segueix pujant i pujant el nivell,
el qual fa que ja estiguem en una cota alta, tan alta que la pantana sí tampoc arriba, i podeu veure com la cosa puja, com puja d'una manera increïble. Per altra banda, si creuem la carretera i passem a l'altra banda, trobarem exactament el mateix. Trobarem carrers que segueixen guanyant pendent, que pugen cap amunt, el qual explica per què la gent en aquella època, vull dir, fa 200-300 anys, la gent construïa les cases lluny del nucli urbà, cosa que avui dia seria impensable, perquè la gent busca sempre construir el més a prop del nucli urbà, però clar, el fet de ser inundable limitava aquesta construcció. Òbviament, la construcció d'embassaments i obres hidràuliques de correcció de les riuades va potenciar que cada vegada més se construïren zones inundables. En les repercussions que pot tindre quan realment hi ha una riuada important. I així veig el que us dic. Baixem a la carretera i podeu veure com el nivell baixa, la carretera principal que creua, el carrer de Santa Bàrbara, però en seguida torna a pujar. I ens trobem a treballar el mateix, en cases molt antigues que buscaven precisament això, estar lliure de riu. El cas de Carcaixet és un cas bastant curiós. Este és un altre exemple del que estàvem parlant. Això que esteu veient és la zona de les avingudes, i aquesta zona no estava construïda. En els anys 50-60 del segle passat eren tot camps. Sin embargo, el poble, només tocar una cota superior, estem a la muntanyeta, comencen a aparèixer ja cases més velles, perquè van buscant aquestes cotes superiors que fan que les inundacions o bé no arriben o si arriben siguin més lleus. El desnivell va, encara que no es nota molt segurament en el vídeo, el desnivell va pujant de tal manera que és que quan hagueu del poble sabeu que així, cara on anem ara, cara al carrer Sant Pasqual i tota aquesta zona, estem ara en el que seria l'antiga vieta del tren de via estreta, Carcaixent-Gandia-Dénia, i a partir d'ací el desnivell ja és més alt i les construccions són ja molt més antigues, molt més velles. Si podem arribar així al final, cara al carrer Sant Pasqual, encara s'aprecia més. De totes maneres, crec que sí que s'aprecia com el nivell va pujant. Estem anant per l'antiga vieta i el desnivell puja. Puja i estem guanyant altura, el que farà que aquesta zona en la que estem concretament ja en principi estigui lliure de riu. Si més no, riuades normals, no riuades extraordinàries com la de Sant Carles, per exemple. Però així, en este carrer, va apreciar-se millor el que estàvem comentant. Quan arribem així, vegem com la cota puja, segueix pujant i segueix pujant. Carrer Sant Pasqual, això seria el carrer Sant Pasqual, i així vegeu com la cota puja, i a partir de mitjan carrer realment ni tan sols la pantana va arribar.